I Iniciativa podem dir que és l'única formació catalanista que avui acull totes les opcions dins de casa seva. Al PSC no hi ha independentistes. A Esquerra Republicana ho són tots. I a Iniciativa hi ha federalistes, hi ha independentistes, hi ha gent que vol avançar nacionalment molt lluny. Tots volem avançar nacionalment molt lluny, però fent compatible i en el mateix ordre aquest compromís nacional amb el compromís social i amb el compromís pel medi ambient. Iniciativa ha defensat sempre el dret a l'autodeterminació, el dret a decidir. Però per Iniciativa, permeteu-me també, tan simplificador és afirmar que el poble de Catalunya s'autodetermina cada cop que vota, com creure que tot es redueix a convocar un referèndum per la independència. El dret a decidir és quelcom més que tot això. Que el monopoli catalanista, fins i tot el monopoli sobiranista, s'ha trencat. No l'ostenta cap partit en particular. L'ostentem totes les forces que formem part d'aquest catalanisme. I fins i tot, a l'hora de defensar l'autogovern de Catalunya, a l'hora de defensar el país, doncs aquest espai compartit és molt més útil que aquest monopoli, aquell monopoli del catalanisme que ostentava Convergència i Unió. I això, els governants i els partits que aspiren a governar han de ser capaços de mostrar camins que permetin avançar en tots els àmbits. I els camins que portin a un atzucac, a un carrer sense sortida, el que poden és, bé, contentar els anhels més immediats, però finalment ens poden portar a l'immobilisme.